La Masia de Castelló ultima ja els preparatius per la 19a edició del Pessebre dels Estels, un esdeveniment que organitza l'Associació Masia de Castelló amb el patrocini de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. A punt de complir dues dècades, el Pessebre dels Estels s'ha convertit ja en una cota obligada en l'agenda d'activitats nadalenques del municipi i dels seus voltants. L'edició d'enguany, que es representarà els dies 26 de desembre de 2016 i 6 i 7 de gener de 2017, presenta diverses novetats. Gent que ens ha pogut seguir diferents anys doncs, trobarà certes novetats, i enguany ens fa especial il·lusió, no? la part de Castelló que hem aconseguit obrir. I a part d'això, també enguany hem començat amb la venda online d'entrades, a masiacastelló.cat se poden comprar anticipadament, i a part d'això, durant el Pessebre, se fa un concurs per Instagram. S'ha de ser amic o seguidor de turisme de l'Hospitalet. Llavors, amb el hashtag Pessebre dels Estels o hashtag Masia Castelló, doncs entraríem en un concurs d'un cap de setmana a la Vall de Llors. En total, s'hi representaran 38 escenes gràcies als 220 actors i més de 100 col·laboradors que faran possible que aquest poble recuperi la seva vida. Quan un entra a Castelló i puja al Pessebre, no es trobarà un Pessebre bíblic, al contrari, tornarem a 80, 90 o 100 anys atrás, no? Quan Castelló encara estava habitat. Castelló és un poblet abandonat, no? Que hem anat recuperant, com molta gent sap, i que el que trobes és un espai on tornes al passat, no? On recuperen oficis antics, on Castelló torna a tindre vida, on se veuen el poble en viu, no? I la gent interactua, els actors interactuen amb el públic i recuperen molts dels oficis que antigament se feien i que avui en dia, doncs, jo personalment, si no hagués sigut per Castelló, no els hauria conegut mai, no? L'horari de visita serà de les 6 de la tarda a 8:45 de la nit. Les entrades, a banda de comprar-se online, també es poden adquirir al mateix nucli de Castelló a un preu de 4 euros per als nens d'entre 4 i 9 anys i de 7 euros per a la resta de públic. El preu de l'entrada inclou un petit berenar que s'oferirà en una gran carpa. Pessebre dels Estels a la Masia Castelló, 26 de desembre, 6 i 7 de gener.